Bé, bona tarda a tots, moltes gràcies per haver vingut. Avui estem aquí per parlar de política, d'internet, de 2.0, de formes de comunicar. Bé, parlar una mica de tot, però som aquí també per parlar de vosaltres, perquè l'autèntic protagonista de tota aquesta història sou vosaltres, de fet, som tots. D'entrada, una puntualització. Tinc l'esperança que ningú es pensi que parlem en un altre idioma quan senti paraules com Twitter, com LinkedIn, com Facebook, com blog. Són paraules molt populars a la Catalunya del segle XXI, la que vol avançar. El llibre que avui presentem, Política 2.0, del president del Parlament, Ernest Benach, és una posada al dia de com les noves eines telemàtiques, sobretot l'ús que en fan d'aquestes eines, està canviant les formes de fer i de relacionar-se les persones. La política 2.0 no és cap concepte escrit, ho diu el mateix llibre. En canvi, els polítics, però en general la societat, les entitats, clubs de futbol, veuen que s'hi ha de ser. I per què? La pregunta és, per què molts dels que esteu a la sala esteu, o a partir d'ara us plantejareu d'estar a Facebook, a Twitter i utilitzar aquestes eines? Doncs és una qüestió de tres conceptes que defineixo, que són conversa, confiança i identitat personal. Gràcies a aquestes eines, les eines de 2.0, que després àmpliament en parlarem, les persones podem parlar de tu a tu amb qualsevol càrrec, horitzontalment, sense jerarquies. Això fa, per exemple, que l'accés a qualsevol persona, el propi president del Parlament, sigui fàcil i molt directe. De fet, ell ara mateix està interactuant via Twitter. Això em porta també algun dubte, i és si aquestes accions, aquest parlar de tu a tu amb institucions, trenca aquesta aura institucional que determinades institucions, com és el cas del Parlament, hauríem de mantenir. Però Benach el que ha fet és, diguem-ho així, baixar a la terra, llegir què diu la gent, escoltar el que li expressen i conversar amb molta gent i amb els que estem també avui aquí a la sala. El que tenen les xarxes virtuals, com així ho cita el llibre d'un article a La Vanguardia del professor de SADE Gerard Costa, és la qüestió de la confiança. A través d'aquestes xarxes, tots vosaltres, els que les feu servir i els que les fareu servir a partir d'ara també, podeu viralitzar continguts, fer córrer idees al vostre entorn més pròxim, a les vostres amistats, i és la gran potència que té el 2.0. Per tant, el vostre entorn, si s'escolta d'aquesta conversa, és més susceptible a rebre positivament aquests missatges i també a debatre'ls en el seu entorn públic. Les eines aquestes, el 2.0 també condueix, permeteu-me que ho digui així, una cosa que m'agrada dir, que és un instint de peixater, un instint que tenim les persones de xafardejar també què fan i què diuen les persones del nostre entorn més pròxim. Aquest entorn de peixater, de xafardejar la vida dels altres a internet no és només a les xarxes socials, hem de tenir en compte, que és el concepte que deia d'identitat personal, que sigui a Facebook o sigui al portal d'un ajuntament o sigui a una empresa, tots tenim presència a la xarxa. Això que tothom ho tingui clar, que si poseu el vostre nom al Google, feu aquesta acció de googlejar que en diem, allà quedeu retratats, bé sigui amb els premis que heu rebut o bé sigui amb les multes que us han posat, perquè també surten a internet les multes, tinguem-ho clar. Per tant, també és molt important cuidar la presència, la imatge d'un a la xarxa. I de fet també hi ha moltes sorpreses. Les empreses busquen a vegades els seus candidats a treballadors via internet i a vegades troben fotos bastant curioses, si més no. Vaig acabant. Un nou punt de vista que aquestes eines tenen és que cadascú crea el seu mitjà de comunicació. Tu ets un mitjà en la mesura que tens uns interessos a transmetre i unes històries per explicar. Per tant, els mitjans de comunicació tradicionals, siguin tele, siguin ràdio, sobretot premsa de paper, també han de canviar. I aquí passem al contingut del llibre. L'aplicació de tot plegat a la política és senzilla, si es vol. Aquí està el terme difícil, que és tenir-ne la voluntat. Un cop es té la voluntat, la política pot anar canviant al mateix temps que la societat, que evoluciona molt ràpidament. I un altre exemple, referit al mateix president del Parlament, és que gràcies a aquestes eines pot donar més repercussió als seus actes menys mediàtics, com pot ser aquest d'avui, que segurament aquí el veiem també que l'està tuitejant. I això també hauria d'ajudar a aconseguir una política més transparent. A mi m'agradaria, i també ho exposo aquí que hi ha alguns diputats del Parlament, veure agendes públiques dels polítics, veure què fan en cada moment, com ho explica el mateix Benach, i veure el detall
les despeses d'un ajuntament, d'una conselleria, és aplicar la transparència que ja comencen a fer governs com els dels Estats Units, el de França o el Regne Unit. A més, crec que són accions com aquestes les que podrien ajudar a apropar la política a la gent. Més que apropar, potser, senyor Benech, el terme seria fer conèixer la política a la gent, perquè, segons diu el llibre, hi ha un desconeixement bastant ampli de què es fa i qui fa què al Parlament i al Govern de Catalunya. Com a últim punt, esperem que les eines 2.0 siguin una llum a l'horitzó per aconseguir, esperem que en un futur ben pròxim, a mitjà termini, una remuntada de la percepció política a Catalunya. Dit això, fet aquesta breu presentació del llibre, veurem un vídeo que ens ha portat el president Benach referida al concepte 2.0.